mussols! Hola, guineus! Hola, esquirols! Què tal? Com esteu? Mireu, avui us vull ensenyar una cosa. Aquest matí he anat al mercat i he anat a comprar. I allà a la fruiteria he comprat moltes coses. Entre elles, patates, cebes, una pinya, maduixes... Però hi ha una cosa que he comprat que a mi m'encanta. I vosaltres n'heu menjat. Voleu veure què és? Mireu. Moment. Què és això? Semblen mongetes, oi? Però no són mongetes. Són pèsols. Oh, mireu. Però els pèsols ens els mengem així? Mireu com ens els mengem. Mireu. Així sí! Veieu els pèsols? Les boletes petitones. Així, mireu. Són les boletes, ens les mengem cuites. La Clara, quan ens els ha portat a l'escola, els dies que ens quedem a dinar al menjador, ens els ha portat barrejat amb el peix, amb la carn, oi? Us en recordeu? Doncs mireu, avui us ensenyaré com es pelen aquests pèsols. Vale? Mireu què hem de fer. Molta atenció. Agafem el pèsol i l'hem d'obrir. I com s'obre això? Doncs així, mireu, posem els dits així i ho apretem. Escolteu bé que fa un soroll, mireu. Oh, ha fet un soroll. I ara l'obrim. Anem a obrir, a veure. Txan, txan, txan. Oh, veieu les boletes aquí dins? Anem a treure'ls. A veure, que els traurem. Un, amb els dits l'hem de treure. Un... Hem d'estirar una mica. Dos, tres, quatre, cinc, i aquest d'aquí, sis, i un que m'ha caigut abans, set, set, tots aquí dintre. Molt bé, això no ho necessitem per res, per tant, ho podem llançar a l'orgànic. No serveix per res. Anem a buscar. És molt divertit, eh? Mireu. Aquesta és una de les coses que podeu fer a casa, amb el papa i la mama i amb els germans. Si algun dia van a comprar al mercat i porten pèsols, els podeu ajudar a pelar. És molt divertit. I així movem els ditets. Vinga, que vagi molt bé. Adéu, guapos!